Spanish earth is dry and hard, and the faces of the men who work that earth are hard and dried from the sun. This worthless land with water will yield much. For 50 years we've wanted to irrigate, but they held us back. Now we will bring water to it to raise food for the defenders of Madrid. This is a true face of men going into action. It is a little different from any other face that you will ever see. Bona tarda a tothom, benvinguts, som l'empresa Terra Enllà i avui fareu la visita guiada amb l'Andreu Caral i jo, que soc la Maite Hernández, que som els dos socis i els dos guies de l'empresa. Què anem a fer? La visita de Hemingway a Tortosa. I per començar a explicar-vos la història d'aquest relat, iniciarem el refugi antiaeri. A la zona del Coll de l'Alba hi havia instal·lat una caseta de ràdio i des d'allà, un cop veien els avions que s'acostaven pel mar Mediterrani, perquè, com hem dit abans, els avions venien des de Mallorca, d'acord? Hi havia una base aèria italiana instal·lada allà, a Pollença. Quan venien els avions, aleshores avisaven per ràdio a l'Ajuntament de Tortosa, que hi feia sonar les sirenes. Al llarg d'aquest refugi podem trobar entre 70 i 90 signatures. Són grafitis de noms inicials i després de cognoms, alguns dels quals són cognoms prou coneguts aquí a la ciutat de Tortosa. Ara bé, no és tant de sentit comú anar amb ordre i sense córrer al refugi i, sobretot, no fer el curiós. Us explico això. Ens han explicat diferents familiars de supervivents que era habitual que quan començaven els bombardejos aeris hi havia gent que es quedava a casa seva al terrat a veure com queien les bombes. Aneu a imaginar que vosaltres sou un avió, l'avió ve cap aquí, el vent bufa cap aquí i llança una bomba. La bomba vindrà, lògicament, cap a nosaltres i un cop exploti, tota la metralla, el vent la bufarà cap on estem nosaltres. Encara que pugui semblar contradictori, hem d'intentar marxar contra la direcció del vent a fi de poder sobrepassar la bomba, lògicament, i que no ens afecti la metralla. Molt complicat, molta sang freda i el que feia tothom era amagar-se on podia. Hemingway, quan va començar amb l'Alzamiento Nacional aquí a Espanya, ell estava als Estats Units. També va començar a rodar un documental, The Spanish Earth, un documental que estava financiat per periodistes com ell, amb mentalitat pro-republicana i que tenia que servir per ajudar a finançar, a recaptar fons per la República. Com a to anecdòtic, quan em van enregistrar aquest vídeo, per aquesta manca de coneixement cultural li van posar una música de fons i la música de fons que li van posar van ser sardanes. Aleshores, clar, entengueu que terra de Castelles amb sardanes doncs no és que sigui molt i molt adequat. Coses curioses a Tortosa. Tortosa tenia 37.000 habitants a l'any 1936. Enguany, ara en tenim menys que 37.000, el que passa que el terme municipal s'ha reduït en comparació a 1936, que arribava fins al Delta de l'Ebre. Hemingway va estar aquí a Tortosa uns 15 dies, el mes d'abril de l'any 1938, cobrint una operació militar molt important que va ser l'ofensiva d'Aragón. Hemingway, però, no s'allotjava aquí a Tortosa perquè Tortosa ja estava desallotjada, completament estava evacuada per l'impacte dels nombrosos bombardejos aeris de l'aviació italiana. Per tant, què feia l'escriptor?
tenia la seva base a Barcelona, a l'Hotel Majestic de Barcelona, Passeig de Gràcia, i feia un recorregut de 6 hores en vehicle fins a arribar aquí a Tortosa. El dia 15 d'abril era divendres sant i la gent molt gran de Tortosa encara recorda com a divendres negre o divendres de sang. Aquell dia també es trobava aquí a Tortosa Ernest Hemingway. En va fer una crònica que seria la crònica més famosa, Bombing of Tortosa, i que esdevé un símbol per a la ciutat del que va succeir en aquells anys. Us llegeixo algun fragment i diu: Encima de nuestras cabezas, en el cielo alto y sin nubes, flota tras flota de bombarderos volaban con estruendo sobre Tortosa. Cuando dejaron caer el repentino fragor de sus cargas, la pequeña ciudad a orillas del Ebro desapareció en una creciente nube de polvo amarillo. El polvo no llegó a posarse, ya que acudieron más bombarderos y al final flotó como una niebla amarillenta sobre todo el valle del Ebro. Los grandes bombarderos Savoia Marchetti brillaban al sol, blancos y plateados, y cuando un grupo se alejaba, otro lo sustituía.